Señor Morera, un segundo y le ajusto su tiempo. Muchas gracias. Un segundo, sí. Señor Morera. Adelante, por 5 minutos. Molt bé. Bueno, moltes gràcies, senyor president. Bueno, estem davant un últim, una última situació després d'una gestió nefasta de Radio Televisió Valenciana, partidista, després d'una gestió nefasta en el que ha sigut el tancament, i ara estem davant del procés de liquidació. En aquest procés de liquidació jo entenc, per el que s'ha comentat, que vostès, senyors liquidadors, no tindran cap problema en que nosaltres puguem accedir a tota la informació que sol·licitem en aquest procés de liquidació. Tot i que ja els he dit que des del nostre punt de vista aquest procés de liquidació no s'ha de culminar. És una posició que tenim perquè efectivament nosaltres no creiem en què s'ha de fer un tancament, una liquidació d'un servei públic. I això està recurrit per part de diputats socialistes al Congrés, al Tribunal Constitucional, i per tot això té una derivada que pot inhabilitar tot aquest procediment. Però situem-nos en el cas del procediment i apel·lant a la seva professionalitat, jo crec que s'han quedat algunes coses ja clares. Una, i jo els demane aclariment a tots tres en aquesta situació. Una, que d'acord amb el Codi Civil, si l'acreedor no dona la seva conformitat, és impossible la subrogació dels crèdits. I, segons ens ha informat el senyor Carlos Cervantes, dels 800-900 milions d'euros, només 300 han acceptat voluntàriament aquesta subrogació. Això inhabilita la liquidació. Perquè, des del pregunte, inhabilita la liquidació, quin tipus de conseqüència duria? Tindria que pagar l'actual, se tindria que pagar directament els 500-600 milions d'euros que queden per a poder avançar la liquidació, o és una causa que impedisca la liquidació? Dos, s'ha dit també que efectivament no està l'informe. No hi ha informe de l'auditoria de Deloitte, i se mos ha dit que sí, que efectivament no estava contratada l'informe, però l'informe no està. Això és una causa d'anul·lació o d'anul·labilitat respecte a la presentació dels comptes i, per tant, en el procés de liquidació? Pregunte. Perquè des del nostre punt de vista això també podria tindre conseqüències per lo que fa al procediment. Torne a reiterar la pregunta, una altra pregunta. Per tant, si els informes dels comptes s'han aprovat sense els informes d'auditoria i d'intervenció, la pretensió de depositar els comptes el mes d'octubre al registre mercantil se podrà fer efectiva? I en aquest cas tenim la gran capacitat del nostre govern i els seus serveis directius, que en el moment de destituir el Consell d'Administració el passat mes de novembre se van oblidar d'incloure el cessament del director general. Això no és un vici de nulitat de tot el procediment? Pregunte. Aleshores, des del nostre punt de vista, ha sigut terrible la gestió econòmica i, per suposat, informativa i d'intromissió partidista, el que ha sigut la gestió de Radio Televisió Valenciana. Això ja està investigant-se per els tribunals en algunes peces, inclús separades, con lo de la visita del Papa i la contractació de Tecons, etc. etc. Dos, ha sigut dramàtic i ofensiu i molt dramàtic i molt penós el que és el procés de tancament per part del govern, però la liquidació crec que va per el mateix camí. I jo els apel·le a vostès, com a professionals, de que no deixem que se facin coses o passos que, sense tindre totes les garanties jurídiques, pues avancen un procediment temerari que suposa al remat la pèrdua de recursos públics per a l'interès públic. I en aquest sentit s'ha parlat de dues qüestions, el tema de Vila-real i de Triscrel, però hi ha altres qüestions que a nosaltres ens agradaria una contestació per la defensa de lo públic, tot i que no compartim el procés de liquidació, però situats en aquest extrem. Per exemple, en els contractes que es van fer al seu dia, que no els van fer vostès, però que en tot cas tindran que donar compliment o exigir el seu compliment, n'hi havia per part de la senyal de Radio Televisió Valenciana,
que és, és una propietat important, que vostè ha dit que va cedir-se al 112, però s'usa, és usada en uns contractes per part de dues empreses, Vocento i la empresa de Mediterrània Televisió. I n'hi ha una contraprestació, que des del nostre punt de vista era lesiva per a l'interès públic, però en tot cas n'hi ha una contraprestació. S'està exigint aquesta contraprestació a l'interès públic? Perquè si s'està usant d'una forma privada un element públic per unes empreses privades en un contracte que nosaltres creiem que era lesiu per a lo públic, què s'està fent en aquest cas? I en tot cas, i reitere, se'ns deixarà, podrem reiterar, senyor president, la petició, que no se demore tant, de més compareixences per a veure, per a analitzar i supervisar aquest procés de liquidació, atenent a que estem defensant lo públic en un procés que nosaltres considerem que no arribarà a bon fi, i per altra banda les informacions respecte a les gestions que estan fent la comissió liquidadora, l'equip liquidador, si podrem tindre accés a totes les peticions d'informació que nosaltres formulem. Moltes gràcies, senyor president. Gràcies a usted. Bien, senyor Cervantes, tiene usted ahora 5 minutos de tiempo para dar respuestas a las cuestiones que hayan podido quedar pendientes por parte de los grupos. Pues ustedes tienen alguna aportación, pues sin duda podrán hacerla.